Tot el procés d'independència ha estat un procés marcat per la primacia del carrer sobre la política i per l'acceptació d'aquesta primacia per part dels polítics. Això és el que diferencia el procés català de qualsevol altre procés ara mateix a Europa, que així n'hi ha una classe política que accepta aquesta primacia i que el que intenta és articular en termes jurídics i legals allò que el carrer demana i reclama. El partit majoritari nacionalista català, majoritari a les eleccions i que ha governat durant molts anys l'autonomia a Catalunya, no era independentista. I és el moviment social i evidentment els fracassos polítics, però és la gent la que fa que al final hi hagi una part, un sector de la política catalana que es converteixi a l'independentisme i que abraci realment l'independentisme, la independència de Catalunya com a solució, com a única solució possible política. Els partits polítics i els sindicats hem anat totalment a remolc del que marcava el carrer, perquè era o segueixes la corrent o et passarà pel damunt, i això és el magnífic i el profundament democràtic. Aquesta nova realitat, aquesta forma d'entendre la realitat que estem aconseguint, està sent transformadora, i això ens està convertint en una societat brutalment exigent. No m'agradaria en absolut ser el polític que hagi de dirigir aquest país amb una població com la que té ara, perquè serà de tot menys mesella. I és un repte, jo crec que el repte important precisament és que aquest empoderament de la societat, aquesta gent de la ciutadania que des de l'1 d'octubre al 3 d'octubre torna a demostrar que vol agafar les regnes, doncs està a l'alçada d'això. No serà fàcil ni pels partits polítics ni per aquelles entitats que durant aquests anys hem intentat fer el que hem pogut, tirar del carro, doncs estar a l'alçada és complicat. És a dir, al final crec que s'ha recuperat un sentiment molt pur de la democràcia, que és que els polítics ens representen realment. Per tant, que ens representin no vol dir que ho haguem de deixar tot a les seves mans. Vol dir que ells han d'articular les nostres voluntats en el lloc on a ells els hi pertoca, que és en les institucions i en les estructures de poder, però nosaltres ho hem de fer on ens pertoca, al nostre barri, a la nostra societat, en els nostres col·lectius. Per mi hi ha dos claus. El país no torna a ser, el marc mental no torna a ser. Ja pot haver les institucions i els partits que vulguin i els pactes entre elits que siguin, però al carrer t'ha de respondre una gent que són unes entitats del tercer sector, que són unes entitats culturals veïnals que t'estan fent país. El país no es fa en uns despatxos. Llavors, aquestes entitats culturals, els CDRs, tot això no tornarà enrere. El 21 de desembre, o 22 de desembre, depèn de com hagin anat les majories, la Generalitat sí que tindrà capacitat per poder fer que aquest procés, que és irreversible, també estigui desenvolupat des de les institucions. Des del carrer ja sabem que som capaços, des de les institucions s'ha de demostrar. Ara, el que sempre hem tingut clar des dels CDRs és que, d'alguna manera, mentre ens demostrin que estan lluitant per fer efectiva aquesta república, nosaltres estarem allà per recolzar-ho. Que el binomi majoria parlamentària de cares a voler revalidar la república que tenim i construir-la realment, i un carrer que l'acompanyi en tot això i que treballi conjuntament amb aquesta. Jo crec que aquí està la fórmula guanyadora. Si hi ha algun d'aquests partits polítics que es baixa del carro, nosaltres seguirem apoyant la construcció de la república. És a dir, no estem supeditats als partits polítics i als seus interessos. Si podessin contradir, diguem, els que tenim nosaltres com a CDR, sinó que nosaltres ja som una força per si mateix, autoorganitzada, i seguirem apretant en aquest sentit. Si ens traeixin, haurem d'adoptar mesures que poden passar, evidentment, dins de la via pacífica, en aquest moment, per encetar la via una via permanent de desobediència cívica. Si la política no és capaç de fer-ho, els CDRs el que hem de fer és pressió fins al final perquè els polítics se n'adonin que si són independents i estan governant és perquè darrere som nosaltres. El referèndum es va fer i el referèndum es va guanyar, el referèndum està allí, per tant el referèndum s'ha d'aplicar. Que si escoltes tots els missatges que ens envia el president Puigdemont des de Brussel·les, des de l'exili, ell fa referència a l'1 d'octubre i al 3 d'octubre i el que va sortir com a mandat de l'1 d'octubre, perquè això és el que vol la gent, això és el que vol Catalunya i això va ser un referèndum i per tant farem la república, evidentment. Ningú pot governar sense el seu poble, saps?
Llavors, si els CDRs i el poble va cap a una banda i el país cap a una altra, això significa una traïció que costaria de digerir i costaria gestionar un país així. I és un avís per qualsevol persona que es vulgui fer enrere, sap que no podrà gestionar mai un país en unes condicions que suposin un retrocés a les llibertats polítiques d'aquest país. No és què faran els polítics, sinó què farem nosaltres. És dir, el poder farà allò que li permeti a la ciutadania. I d'aquí a Catalunya hi ha en joc el futur de la democràcia europea també. Si caminem cap a un model en el qual el poble governa i el rol dels polítics és avançar en la línia que el poble marca, acomodant-ho a les circumstàncies o al marc polític, jurídic, constitucional, o si acceptem una Europa autoritària on no hi ha separació de poders, on no hi ha democràcia i on les decisions es prenen en funció dels lobbies, bàsicament dels lobbies dels bancs i les grans empreses, sense que el ciutadà pugui fer res per evitar això. L'esquema en el qual ens estem movent ara mateix és aquest, i Catalunya, evidentment, és un punt d'erosió perquè és un símbol de que una altra Europa és possible i efectivament és possible. Perquè jo crec que tampoc ens adonem de la transcendència que té, ja no a nivell de Catalunya, sinó a nivell mundial, en aquest moment polític que vivim, en el qual hi ha tants feixismes reemergint. No sé si acabem de tenir clar la transcendència que té que un poble s'articuli a si mateix de tal manera que pugui pressionar a polítics que agafin aquest encàrrec en comptes d'intentar subvertir-lo o intentar difuminar-lo d'alguna manera, i que fins i tot aquests polítics arribin a exposar-se a la presó, com s'han exposat molts, a perdre tot el seu patrimoni, com s'han exposat d'altres, i anar el que seria fins al final. És a dir, a fer que aquestes decisions que s'han pres es prenguin amb totes les conseqüències possibles. Sí, jo crec que això és el que espanta clarament alguns poders econòmics i polítics a Espanya i Europa, no? El fet de que a través d'un moviment escrupolosament democràtic i pacífic, no? I per això ara mateix el volen pintar com a violent, que dius, us ho heu d'inventar tot molt, no? Per pintar-ho així, però bé, es poden aconseguir objectius que clarament trenquen amb aquells plans, amb aquells status quo que estaven establerts i que no responen a majories democràtiques. Som en aquest moment l'únic lloc on sembla que això té o sigui, evidentment que hi ha processos similars a tota Europa i a tot arreu, però que tinguin aquesta capacitat potser de ser majoritaris, procés de confrontació dels poders fàctics, que tingui possibilitat de ser majoritari. Jo crec que això nosaltres sí ho tenim en aquest moment i no veig que hi sigui en un altre entorn, no? Si és veritat que diem aquest país més o menys en estàndards occidentals, no en termes mundials, doncs el 80% és classe mitja amb totes les seves mancances, doncs és una revolució de classe mitja en la qual s'incorporen també els elements que sempre han estat d'acord amb un procés revolucionari, per tant és tothom. Te n'adones que tot al llarg del Principat hi ha moltíssimes assemblees per discutir absolutament tot. Hi ha un ventall ideològic enorme entre les persones que hi participen, amb el qual tens fins a cert punt una massa crítica de canvi, no diré revolucionària, perquè per ser revolucionària hauria d'haver un procés revolucionari a l'ús, però probablement estem vivint el moviment més important del sud d'Europa. Crec. Això que està passant aquí, estem vivint un moment històric, no només pel nostre país, sinó doncs, com va ser Grècia. Grècia també va ser un moment real i vam veure què va passar. O sigui, una brutalitat immensa. I què? Els vam deixar sols. Els altres tots també tenien feina. Ara ens tornarà a passar? Doncs segurament. El que sí que està claríssim que aquest empoderament popular, tot i que no sigui el que deia abans revolucionari a l'ús, probablement sí que estem davant d'un nou paradigma de fer la revolució. Perquè el que està succeint a Catalunya és amb una forma de lluita concreta, que és la no violenta, desenvolupar al sud d'Europa, amb una Europa dintre de l'OTAN, dintre de la Unió Europea, una resposta popular impressionant.
així com els grecs, al seu moment de batalla, doncs, la van fer tant com van poder i van tenir després uns Cipres que tiraven enrere i tot el que va passar, doncs aquí ara ens toca a nosaltres i l'hem de fer en nom nostre i en nom, evidentment, de tota aquesta justícia internacional, i això no vol dir això posar-se èpic, sinó és que és així, la vida és així, i Venezuela per mi doncs ho va ser en el seu moment i ens va inspirar molts per poder pensar que, escolta, que hi ha un moment en què has d'alçar el cap. Perquè si el que està passant aquí s'escampa, estem obrint una nova pàgina a les relacions humanes, és a dir, polítiques, però jo penso que en tant que sindicalista l'element humà és molt important per mi. Estem obrint una nova pàgina en com entendre la relació amb el poder. Aquest procés el que fa és obrir altres possibilitats, altres vies de mobilització de la ciutadania. És a dir, el que ens està dient és que les coses no tenen per què ser sempre iguals, que les inèrcies es poden trencar i que per tant és possible plantejar-se alternatives al món que vivim avui també des d'altres perspectives. El fet que ens estiguem organitzats d'aquesta manera és un pas que estem fent endavant per la democràcia i que és aplicable a qualsevol altre lloc del món. Jo crec que quan dic que aquí tenim un moment d'oportunitat real, vull dir que això és possible. Que és segur, jo no goso afirmar-ho perquè ho hem de veure, a veure què passa. O sigui, que això és una possibilitat, però és que només que sigui una possibilitat, això és immens. Jo entenc que és un vot per la democràcia. La història de Catalunya, per a bé o per a mal, es canvia l'1 d'octubre. L'1 d'octubre és un punt d'inflexió i, per tant, diguem-ne, hi ha una aposta majoritària per la República que dona lloc a una reacció contundent de l'Estat i dels sectors que li donen suport també a Catalunya. I, per tant, retornar a l'oasi català de l'època de l'autonomia, diguem-ho així, és impensable. I un bloc, doncs, aquest bloc democràtic que també és sobiranista i que majoritàriament és independentista, contra un bloc que és involucionista. És així, el bloc del 155 vol anar enrere, amb tots els matisos, però vol anar enrere, i és una tristesa profunda que el PSC formi part d'aquest bloc, evidentment, no? Però vol anar enrere. Sense república no n'hi haurà ni autogovern ni democràcia. L'autogovern quedarà completament laminat. No tornarem a la Generalitat de Pasqual Maragall o de Jordi Pujol. No, tirem molt més enrere. No quedarà res de l'autogovern tal com l'havia entès la nostra generació. Vull dir, nosaltres som els que sempre hem dit que això s'ha resolt a les urnes. Per tant, tant de bo votés el 100% de la gent que se creu independentista i tant de bo votés el 100% de la gent que es creu unionista, perquè així veuríem realment. Continuem amb una possibilitat oberta que jo entenc que és un tresor, que és una oportunitat real i que dependrà de nosaltres com la tirem endavant. Ho tornarem a votar i tornarem a guanyar. I això s'acabarà així, perquè així és com s'han d'acabar els conflictes en una democràcia. Que el 21 de desembre la gent voti llibertats i democràcia. Sí o no? Doncs voti un bloc o voti l'altre. Mentre va viure Franco explicava els problemes econòmics que tenia Espanya per l'aïllament, etc. I sempre em donava la culpa a la pertinaz sequia. Bueno, doncs nosaltres som pertinazos. Continuarem i guanyarem. Jo no sé si ho veuré, però continuarem i guanyarem.